Avui anem a Mont-roig del Camp. Anem a descobrir barraques. Si les voleu veure, no us perdeu el vídeo. Another day locked down in my one bed bedroom. The only line that I got. Avui fem una ruta per les barraques que hi ha al voltant de Mont-roig del Camp. En té catalogades unes 141, tant d'interès local com d'interès nacional. Llavors, les d'interès local, el que ha fet l'Ajuntament és fer aquests senyals per indicar-te, per fer la ruta i que les puguis visitar. És la barraca del Tutú. I la porta serà d'ametlla perquè la porta té forma d'ametlla. But that's not how it played out over here. Still picking up all those beer cans off the floor. Well, I'd like to blame this on the situation. Just say I never drank like this before. I guess all them white chips stacked on top of my nightstand and tell another story of always wanted more. Some say this thing made them a little better. They saw the neighbors they never saw before. Some say they now know what really matters. They organize their homes and done so many chores, but that's not how it played out over here. Still picking up all those beer cans off the floor. Still picking up all those beer cans off the floor. It came from way out east, then it moved its way out west. So the only thing I know is to do what I do best. És la barraca del Morell i ens diuen que tenen una fornícula dintre. Still picking up all those beer cans off the floor. Això, aquesta planta, es diu margalló. Sí. N'hi ha aquí i també on podem trobar-ne molta, Sí. val? Però molt, val? És al Garraf, a la comarca del Garraf. Allí n'hi ha moltíssim. Aquesta és la barraca del nan i té dues fornícules en el seu interior i a més a la part de dalt es devia fer malbé o alguna cosa i veieu aquí està arreglada una miqueta de ciment.
Another day locked down in my one-bed bedroom. The only line that I got is my iPhone 3. This may be the weirdest thing. No sabem qui ha fet aquesta aquesta columna, però està feta com l'olor a les barraques. Igual hi havia una barraca. This thing made them a little better than all the neighbors they never saw before. Some say they now know what really matters. They organized their homes and done so many chores, but that's not how it played out over here. Still picking up all those beer cans off the floor. Well, I'd like to blame this on the situation and say I never drank like this before. I guess all them white chips stacked on top of my nightstand and tell another story of always wanted more. Some say this thing made them a little better. It's all the neighbors they never saw before. Some say they now know what really matters. They organize their homes and done so many chores, but that's not how it played out over here. Still picking up all those beer cans off the floor. Still picking up all those beer cans off the floor. It came from way out east, then it moved its way out west. So the only thing I know is to do what I do best. Some say this thing made them a little better. It's all the neighbors they never saw before. Some say they now know what really matters. They organize their homes and done so many chores, but that's not how it played out over here. Still picking up all those beer cans off the floor. Still picking up all those beer cans off the floor. Still picking up all those beer cans off the floor. Això és la barraca de Cal Rabosa. Aquesta d'aquí, que la porta és més baixeta i tenim el senyal, és més antiga. I l'altra té la porta molt més gran i es va construir després. Ens trobem aquí al costat de la barraca de Cal Rabosa i aquí ens serveix per aprendre com es van fer aquestes barraques. Si us fixeu, aquí tot al nostre voltant tenim uns marges de pedra, tenim aquesta barraca, en tenim una altra de petita més cap allà i ens explica com s'han fet. Aquí els pagesos, fa molts anys, quan van venir a desarbrar tota aquesta zona, es van trobar que hi havia moltes pedres, perquè és una zona molt rocosa. I doncs aquestes pedres les van aprofitar per fer els marges, per fer els murs de separació de partides, per fer les barraques, no es aprofitaven res. En pròximes barraques que trobem ja us explicarem com se construïen aquestes barraques. Aquí darrere tenim la barraca del Ventanes. Aquest ens servirà bastant per explicar com se construïen. Està feta amb un contrafort i està molt restaurada, per això es veu tan bon estat. I a més a dintre té un cocó i una fornícula. A més, una de les coses que veureu són els guiris de Sant Josep que posen a dalt de la barraca i la posaven quan acabaven de construir-la.
així, amb una miqueta de terra i els guiris, amb les arrels se lligava tota la part del sostre i quedava ben forta i evitaven que es filtrés tant l'aigua com el vent. Another day locked down in my one bed bedroom. The only line that I got is my... Aquí trobem el cocó, que era per guardar el vi i tot això fresquet a dintre, i a dalt tenim la fornícula. Se posaven les pedres apilades, una damunt de l'altra, d'acord? I llavors, si quedaven forats, ficaven aquestes així petites per tapar els forats i fer com de contrafort. I llavors la feien tirant com a piràmide, perquè si plovia l'aigua així relliscava, i llavors tot el pes se concentrava al mig del sostre, que totes elles feien força i s'aguantaven. But that's not how I played it over here. Still picking up all those beer cans off the floor. Hem descobert un cau, no sabem si és d'una llebre, una guineu o d'un conill. You say I never drank like this before. I guess all them white chips stacked on top of my nightstand and tell another story of always wanted more. Some say this thing made them a little better. They saw the neighbors they never saw before. Some say they now know what really matters. They organize their homes and done so many chores, but that's not how it played out over here. Aquesta barraca és la del Comuns del Pellicer, que deixeu-me fer la broma, perquè Comuns i Pellicer del PDeCAT tenen una barraca. És la que és més monumental, per dir-ho d'alguna manera, perquè fa quasi 5 metres d'alçada. A dintre té 2 cocons i té 2 fornícules. I com que és tan alta, té un contrafort molt gran al seu darrere per poder suportar el pes. They organize their homes and done so many chores, but that's not how it played out over here. Still picking up all those beer cans off the floor. Still picking up all those beer cans off the floor. Still picking up all those beer cans off the floor. Aquesta és la barraca de l'aiguader. Dintre hi ha dos cocós i llavors hi ha també el de la fornícula. I a més el sostre està arreglat amb ciment, o sigui, l'han fet nou i després està enganxada amb un marge. En comptes de tenir un contrafort, està enganxada al marge. Hem acabat ja la ruta, no l'hem feta tota, perquè hem vist el radar i s'acosta pluja. Vull dir que ara aquí ens fa una mica de xirimiri, però hi ha previsió que hi hagi més pluja. És interessant perquè hem vist barraques i la manera com estaven ben construïdes. Ens en queden unes quantes, les quantes que quedin un altre dia, doncs ja l'acabarem. Si no us voleu perdre la segona part de l'excursió, com ha dit la mama, que no s'ha acabat la ruta, si no us podeu veure la segona part, apreteu la campaneta i subscriviu-vos.